coneixerem els nostres convidats d'avui. Avui tenim 5 convidats, 4 convidats i una convidada. Una convidada que és la Lídia Ruiz Pérez. Bona nit. Bona nit. La Lídia és cantant. Jo li faré un petit currículum, Vostè imagini's que ja és una estrella de l'espectacle. Jo li faré un petit currículum a veure si l'encerto. La Lídia és cantant, amb 14 anys ja cantava en una discoteca de Girona, després ens ho explicarà. És membre de la coral de l'Institut Jaume Vicenç Vives de Girona, on estudia, està preparant un repertori de ball i el seu somni immediat és cantar en el programa de televisió Lluvia d'Estrelles. La Lídia té 17 anys. És correcte tot això? Exacte, sí, sí. Voldria fer algun comentari d'entrada? D'entrada, ho has dit tot perfecte. Perfecte. I... Després en parlarem de la pluja d'estels aquesta i d'això que amb 14 anys ja cantava en una discoteca. Ja et deixen entrar la gent als 14 anys a la discoteca? No, és que jo aparentava 22. Ah, n'aparentava. Sí. És que anava molt maquillada, arreglada i mira. Després entrarem en detalls. D'acord. Jordi Negre, bona nit. Bona nit. En Jordi Negre és vocalista, guitarra i bateria. Però de fet, jo sóc advocat. Exacte. Aquesta em dedico a l'advocacia. El que passa és que una de les meves aficions és la música i el cant. Ara venia, en el currículum, la part més important del seu currículum, en aquest cas professional. En Jordi Negre és advocat. És president de l'Associació de Joves Advocats de Girona i com a músic ha format part de diversos grups, per exemple el grup Duc Blanc, l'any 1993, Professor Chiflado. Sí, això va ser a Barcelona, un intent una mica estrany. L'any 94. Com és que es posen aquests noms als grups aquests? Aquest va sortir una mica perquè no sabia... De fet aquest grup es va formar per tocar... No sabia quin posar-li. No, és que es va formar per tocar en una obra de teatre sobre la pel·lícula aquella que surt en Jerry Lewis, em sembla que es diu Professor Chiflado. I jo tocava la bateria i havíem de tocar, diguéssim, la part instrumental d'aquella obra de teatre. El que passa després per diferents problemes no vam arribar a tocar-ho, però bueno. Això va ser el 94 i entre el 95 i el 98 amb el grup Lubriking Band. Aquest nom encara és més complicat. Sí. Aquest nom va sortir d'una broma. De fet és la meva millor etapa com a músic perquè m'ho vaig passar molt i molt bé. Érem un grup d'amics que ens vam trobar casualment. De fet ens vam trobar per anar a amenitzar una festa en un bar que inauguraven d'aquí a Girona i la cosa va anar bé, ens ho vam passar bé i vam dir, doncs continuarem tocant. I vam estar 2 anys i mig o 3 tocant sense cap ànsia de fer ni diners, algun vam veure però molt poc, i bàsicament per passar-nos-ho bé. Ens passàvem tot l'estiu sense tocar, després ens tornàvem a trobar i realment va ser una gran experiència. Molt bé, en Jordi Negre té 27 anys. Em queden ganes de preguntar-li, suposo que vostès també. Això de l'advocacia és una cosa molt seriosa, una cosa d'ordre i tot això. I això de la música, el Lubriking Band i el Professor Chiflado, vostè que té doble personalitat. No, és que això és curiós perquè els advocats, no sé, la gent els veu com algo molt seriós, òbviament tens la teva part seriosa quan et dediques a la teva feina, però nosaltres som persones com la resta de la gent. Aleshores, a part que la carrera de dret és una carrera de lletres i molta gent que acaba fent dret ha estat a punt de decidir-se per una altra carrera de lletres, potser més bohèmia o més humanista, diguéssim. Aleshores jo conec molts advocats que toquen un instrument o estan molt interessats per la música o escriuen, o sigui que l'imatge aquella de l'advocat tauró que va, diguéssim, a arrambar amb el que pot dels calés de la gent és un gran error que hi ha a la societat. Un gran error. Molt bé. Albert Portal, bona nit. Bona nit. Vostè no és advocat, Jo no. Evidentment no. Albert Portal és vocalista del grup Acústica, té 23 anys, ha cantat en diverses formacions musicals des dels 15 anys, ha gravat una maqueta en compact disc amb 5 temes per promocionar el seu repertori i avui en sentirem un fragment. Més endavant sentirem un fragment. Ha fet més de 40 concerts en un any. Quin any va ser? Sí, més o menys. Aquest any ha sigut. Aquest any? L'any passat? El 99? Sí, l'any 99. Més de 40 concerts? Sí, més o menys. Tampoc els tinc comptats, però... Per les comarques gironines? Sí. Si vostè el deuen conèixer moltíssim. Home, no crec, això. No tant com voldria, però... Convido que si hi ha algú, si hi ha alguna persona
que estigui mirant Televisió de Girona i hagi assistit a algun concert en què participés Albert Portal, truqui i expliqui la impressió. No ho sé perquè la franja d'edat dels espectadors que segueixen aquest programa no sé si és exactament la que coincideix amb la del públic que el va escoltar, perquè vostè fa música per aquí, per gent de quants anys? Home, una mica per tothom. Amb el repertori que tenim és un rotllo acústic i toquem temes des dels 70 fins als 90. Vull dir que a l'estiu vam estar tocant en un càmping i hi havia gent una mica granadeta ja. Vull dir que amb el nom d'acústic, el grup acústic. Repeteixo, si hi ha algú que estigui mirant en aquest moment aquest programa, avui dijous estem en directe, i ha assistit a algun concert en què participés el grup acústic o l'Albert Portal, sisplau ens truquin i ens expliquen a veure, per exemple, si s'anirien a comprar el disc el dia que el posin al supermercat. El divendres 31 de març, que és demà, això que els diré ara no passarà, fan un concert, els Acústica, al Hard Rock Risk Cafè de Celrà. Però aquest concert s'ha ajornat, s'ha suspès... Fins divendres següent. Divendres següent, és a dir, el dia abril... No sé, no sap, 5, 6... aproximadament divendres, dia 5. Dia 5 d'abril. Sí. A Celrà. Perquè ens han dit avui que s'ajornava. L'Acústica, si els agrada el que senten, doncs sàpiguen que a Celrà divendres vinent, no demà, divendres vinent, els podran sentir. Albert Gallardo, bona nit. Bona nit. L'Albert Gallardo és vocalista, té 18 anys, Albert Gallardo. És vocalista del grup Slowdown? Slowdown, sí. Correcte. Aquesta formació abans era coneguda com els Babies. Sí. Eren més petits, suposo. Sí, perquè van començar de joves. Quan van començar? Jo tenia 12 anys. 12 anys, vostè ja va començar. Sí, però ens van posar així. I a cantar, Ha tocat arreu de les comarques gironines i també a les barraques de Girona. A Barcelona ha actuat a la sala Sidecar, o Sidecar, i a la sala KGB. Sí. Això és important, la sala KGB és una sala potent, Sí. Que vam estar en un concurs així a nivell europeu i si anaves passant de ronda i ve la KGB, després la Celeste, que aquesta ja comença a ser més... però una mica... o sigui, està una mica mal fet. I mira, si eres de Girona, doncs no tenies gaires possibilitats. No passaves del KGB. No. Actualment està gravant un CD, un disc compacte, que es diu La Xiva Sant. Sí. Què vol dir això? És que és una mica liós. És liós. Sí, és allò... Vostès entenen que una de les principals dificultats per fer-se famosos és la complicació que posen en els noms dels discs compactes i dels grups i de tot? No, però també trobo que l'important és el material, si la música és bona, que és igual. I estudia música moderna al taller de músics de Barcelona. Vostè va de Girona a Barcelona, quants cops per setmana? Un, però que... Un cop per setmana? Sí. Perquè aquí a Girona no hi ha possibilitat, no hi ha un... Ara s'està començant a despertar alguna cosa, però que encara no estan bé encara. Després parlem de com està la cosa a Girona i a les comarques de la regió de Girona, pel que fa a la música, als joves músics, a la gent que, com els nostres convidats d'avui, són gent que es dedica d'una manera amb vocació de dedicar-s'hi professionalment o no, i altres que, com el senyor Jordi Negre, que és advocat i a més ens explicarà per què està educant la veu. Encara tenim un cinquè convidat, que és el mestre. Vostès saben que en qualsevol cosa, en la matèria aquesta musical, sempre hi ha un mestre, i el nostre mestre d'avui és el professor de cant, bona nit, senyor Josep Pérez Abuller. Bona nit. Miri, com que vostè és el mestre, li prego que ho demostri. Aquest títol és molt fort. Vostè és el professor de cant. Sí. Sisplau, els nostres espectadors estan esperant que el professor de cant iniciï i posi en solfa als nostres convidats. A veure, improvisem-ho. Podem fer un acord, no? Un acord. Fem un acord? Sí? Sí. Albert, va. Perfecte, vostès ho han vist, ho han sentit. Quina millor presentació que aquesta. Això vostès, suposo que els és habitual, no? Vull dir, quan els troben, la primera cosa que fan és Lola. Aquesta és la salutació, per exemple, entre músics, és aquesta la salutació entre músics o... No, bueno, més aviat no. No. Salutació no.
Hem de dir que els nostres convidats d'avui, tots ells, els 4 primers que vostès han conegut, els 2 Alberts, la Lídia i en Jordi, són alumnes del senyor Josep Pérez avui. Avui no estan aquí com a professor i alumnes, estan aquí en plan tots igual de convidats. Hi ha un telèfon que és el 972 22 11 11 per si la matèria que estem explicant avui, que estem parlant avui, la música, la gent jove que fa música a Girona, els interessa si volen explicar o preguntar alguna cosa. 22 11 11 amb el 972 davant. També tenim imatges, les anirem veient al llarg del programa. Per què es necessita cantar? Jo introdueixo i vostès es dediquen a cantar per diverses raons. No entrarem a preguntar ara directament cadascú de vostès per què ho fa o per què ho deixa de fer, però per què es necessita cantar? Imaginem que estem mirant la televisió, estem veient un programa, Televisió de Girona, que parlen això sobre cantar, i la gent es pregunta, i per què cantar? De la mateixa manera que es necessita enronar. És a dir, a vegades s'enronen i es diuen tonteries, però la gent necessita enronar. Doncs a vegades es necessita cantar, a vegades bé i a vegades malament. Necessitem cantar, és una necessitat. Després podem parlar si bé o més malament, però és una necessitat. Necessitem cantar, nosaltres, Jo crec que molta gent també, per això es canta i en karaokes i la gent participa i en cantades de veneres doncs diuen el meu avi perquè tothom se la sap i tothom pot participar. És com una necessitat. Avui el senyor Abuye, ja ho he dit abans, però els repeteixo, perquè veig que estan fent cara d'alumne vostès, avui no posa nota, És a dir, que es poden permetre de contradir-lo, afegir i dir el que a vostès els sembli, perquè les preguntes que faig no són individuals, sinó són matèries, qüestions que tothom es pot preguntar. Si es preguntar per què necessiten, suposo que cadascú de vostès té una raó, contestaria per una raó, per què necessiten cantar. Comences tu? Bueno, sí. Jo penso, per la meva manera de pensar, que a mi m'agrada cantar perquè, a part de perquè m'agrada molt la música, també perquè és una manera que te desfogues, una manera també de desfogar-te, però no només vaig per desfogar-me, però és una manera de treure els teus sentiments. Per exemple, hi ha dies que te trobes, jo què sé, trist o molt content i és una manera d'expressar-ho. No sé, a mi me va molt bé i fins i tot després de cantar em trobo molt millor. Sí, sí. Jo faré advocat del diable, mai més ben dit. Jo personalment no creu mai que sigui una necessitat vital cantar, senzillament és una que t'agrada o no t'agrada. Si t'agrada la música, te sol agradar el cant, és una que va molt i molt lligat. Aleshores, depèn una mica de tu, de les teves aptituds, de les teves ganes, i dedico un temps per millorar el que tinc, perquè una base la tenim tots, millor o pitjor, i dedico aquestes hores, aquests diners també, tot plegat, i fomento una mica unes aptituds que tinc, sigui per portar-ho cap a un camí professional com fan ells, o sigui, com en el meu cas que ho faig ben bé com una diversió. Doncs en comptes d'anar al cine, posem-hi, doncs me satisfà molt més trobar-me amb un grup d'amics i cantar. Bueno, cantar o... Jo ho lligo molt amb la música, o sigui, tocar la guitarra i cantar. No trobo que sigui una necessitat vital, tot i que més o menys si penséssim una mica tothom ha cantat en algun moment. O sigui, allò famós de cantar a la dutxa, o fins i tot quan veus algú que canta i canta bé, sents com una admiració i penses m'agradaria poder-ho fer a mi també. I és posar-s'hi. I vostès canten això, aprofitem això de la dutxa. La dutxa és un... Ara parlo seriosament. És un bon lloc per cantar. Per què es diu això de cantar a la dutxa? Sona molt bé. Una bona acústica. Sí, també l'acústica molt bona. Sí, té un so molt... Bueno, saps com lliure, no, la dutxa? Ja saps com vas néixer i... Sembla que no te sentin, no? I estàs més... O no te sentin, però si estan esperant, i aquest continua cantant. Això sí, el veí t'escolta segur, perquè les parets hueques, almenys on jo visc, en el vàter precisament la paret és hueca, i m'ho han dit més d'una vegada, ai, la teva filla és molt cantarina, I dic, sí. Però a més és que és bo cantar a la dutxa per un motiu, perquè tens vapor. Hi ha un vapor calent, és a dir, allò, les mucoses es neteixen i t'ajuden a respirar millor, els pulmons necessitem aigua, humitat. És una humitat calenta. Gairebé està recomanant de cantar la dutxa. Quan et diuen, vas al metge et diu que has de fer bafos. Exacte, doncs, en vez de fer-ho allà, amb una olla, ho fas a la dutxa, és que
L'únic problema deu ser evitar que t'entri aigua a la boca. Alguna raó més per cantar, desfogar-se, simplement per diversió? Sí, bàsicament. Que ho he explicat molt bé. Ho he explicat bé. No, fins i tot parlar millor. O sigui, cansar-te... Quan mantens un discurs, per exemple, quan ets molt continuat, o inclús quan llegeixes alguna cosa en veu alta, de seguida te quedes sense alè. Si no respires bé, per exemple, te quedes sempre sense alè. Si aprens a cantar, de fet el cant no és més que una prolongació de la parla i de col·locar la veu. Si tu col·loques bé la veu, parles molt millor i t'enganses molt menys al parlar. Per exemple, un col·lectiu que se'ls recomana molt anar a classes de cant o de veu són els professors, perquè els professors de tant parlar acaben perdent la veu moltes vegades. Si col·loquéssim millor la veu... I de cridar. Clar, si en vez de cridar enfoquéssim millor... Sí, pots donar més volum a la veu sense haver de cridar i, o sigui, t'estàs cascant el coll. Sí, això és veritat. Els professors quan s'emprenyen doncs en paren de cridar i llavors arriben a casa guapos. Avui estarem parlant durant tot el programa de dos temes en paral·lel. Un és el cant, o la música, la part més musical, i l'altre la veu. La veu, abans he estat parlant amb els nostres convidats d'avui i realment el tema de la veu és apassionant. He après coses que no sabia, per exemple aquesta de col·locar la veu, que m'agradaria que en el decurs del programa d'avui doncs, també tots vostès poguessin aprendre-ho. M'agradaria que després d'unes imatges que veurem ara, que són imatges de vostès, poguéssim explicar en què consisteix això de col·locar la veu. Potser alguns de vostès ja ho saben, ja ho han sentit explicar o ja ho practiquen, però si no, estiguin atents perquè estic segur que els interessarà. Primer veurem un primer bloc d'imatges que dura aproximadament uns 3 minuts, els ho dic perquè ho sàpiguen, en què hi ha unes proves de veu. Unes proves de veu, suposo, que més ben acabades o més llargues que aquestes que hem fet al principi. Per això que hem fet al principi, que era una prova de veu, com hauríem de definir això, simplement? Bueno, ha sigut un acord, hem fet un acord, i bé, una cosa simpàtica, però que és un acord, sí, és un acord tècnic. Per trencar el gel, no? Sí. Molt bé. Sí. A veure si és possible veure-ho. Si te pido una quinta... Listo, que sal. A veure, farem una quinta, farem l'acord, jo marcaré l'acord i tu em fas les notes, d'acord? Vinga, a veure, tu marques... Molt bé, de la mateixa manera te poso més to. Molt bé, potència els harmònics una mica més. Vale, està molt bé, l'únic que fes un punt d'apoyo més i... Molt bé. Podries fer una octava? Vols provar? Sí? Molt bé, perquè no t'he ajudat. Ara t'he ajudat. Aprovat. Molt bé. En aquest cas, la nota La, i fem tercer, vale? Seria...
una mica de trampa, et canvio el to totalment, a veure si memoritza, d'acord? Vinga, a veure, té. Molt bé. Ja ho hem vist. Ja ho hem vist. Mirar-ho és fàcil, fer-ho... Això el que hem vist, gràcies per deixar-se enregistrar. Això que hem vist ho pot fer tothom? No, jo crec que En treball, sí. Si t'ho curres, sí. Home, ja és tècnica, no? Si estudies el que has d'estudiar, jo crec que tothom té aptituds. Però estudiar és una altra cosa, estudiar és una altra cosa. Practicar seria. Bueno, practicar, sí, potser sí. És a dir, quan vostè va arribar, aquests com gorgoritos, com hi hauríem de dir això? Aquesta escala que fa, com ho definiríem, això? Les escales que aquí fa... realment, esclar, aquí s'estan produint, encara que és difícil veure-ho així gravat, a veure, la veu aquí s'està col·locant, en el seu lloc. Després es té que reproduir i se té que harmonitzar. Esclar, després té que sortir a fora, aquesta veu, i té que sortir amb un so especial, no? A veure, arribant aquí... Col·locar la veu a la segona part, que serà d'aquí un moment, ho Sí. explicarem. Ara no hi entrem. Molt bé. Jo preguntava simplement, això ho pot fer tothom? A veure, O hi ha persones que encara que practiquin molt no ho faran mai? Això és el que jo vull saber. A veure, a veure, sí poden fer-ho, Contestin coses que puguem entendre. sí, a veure, sí que es pot fer, esclar que es pot fer. Ara, si després hem de lligar-ho amb un instrument, després la persona que no afina no se lligarà amb una orquestra, amb un piano, amb una guitarra, amb un instrument, que seria un altre tema, és a dir, l'afinació. És a dir, sí es pot fer, tothom, sol. L'únic que passa que, esclar, si aquesta persona que ho fa i després tu fas un acord musical i té que afinar-ho. És a dir, afinar és molt important. És a dir, ells estan, en aquells moments, estan respirant bé, d'una manera correcta. Estan col·locant la veu i estan afinant. Estan fent Molt bé. unes quantes coses. Ho deixem aquí, Jo els aviso ara ja, pertanyo al grup de les persones que no afinen, que imagino que és un grup molt majoritari. A més, una cosa, m'agrada molt quan enronen, perquè, a veure, aquí jo estic descobrint avui coses que no en parlem, perquè quan fem les classes doncs estem treballant. Clar, no tenim diàleg, però no tant com avui aquí. Jo he sentit coses molt interessants, dits per cada un. Seguirem. A les 11:10 fem una pausa, però aquesta pausa l'acomiadarem amb una cosa que vull que sentin. Simplement, els meus dos convidats de la meva esquerra tenien una caseta vora al mar. Em penso. No rigui, senyor Boyer, que no col·locarà i no afinarà. Expliquin, per què la tenien? Sí, però no ho sabien que això... A veure, no ho No, és que clar, això de la televisió en directe té les seves gràcies. A mi, mentre no faci cantar a mi, breument, 10 segons i una prou 15. La frase, 15 segons i fora i publicitat. Ens en fem. Les dues primeres parts, no? Jo tenia una caseta vora el mar. Jo tenia un jardí florit just a la pau. Jo tenia una barca i unes xarxes a la platja i una dolça matinada al despertar. Quan vingueren gent de fora, gent del nord, gent estranya que jugaven amb l'amor. Jo vaig perdre l'alegria i la pau de cada dia i la cala que era el meu món. Moltes gràcies. Publicitat. Un quart i 5 de 12 estem en directe dijous a Televisió de Girona, on parlem-ne, avui parlant sobre joves músics de Girona. Tenim 5 convidats.
en Jordi Negre, la Lídia Ruiz i l'Albert Portal, a la meva dreta, a l'esquerra de vostès, i en Josep Pérez de Boyer i l'Albert Gallardo. Hem ja estat parlant de diverses coses, hem sentit una mica aquests mestres, per la gent que no sabem cantar, doncs mestres del cant tots ells, perquè són capaços d'afinar i conjuntar les seves veus, cosa que per ells no té cap dificultat, els ho puc assegurar, perquè no hi ha res preparat i simplement els incito una mica a donar la nota, mai millor dit. Vostès no es molesten els dies que donen la nota, vostès estan acostumats, i ells, doncs, de seguida seguirem durant el programa fent alguna cosa d'aquestes. Recordin que hi ha un telèfon que és el 972 22 11 11. Si algú de vostès vol fer alguna pregunta sobre el tema d'avui o fer alguna aportació, sàpiga que a través d'aquest telèfon el pot fer. A veure, hi ha dos temes que voldria que quedessin clars i que els expliquéssim. Un és el de col·locar la veu i l'altre és el de la respiració. La respiració és molt important a l'hora de cantar, però també de parlar. Sempre. Què els sembla? Per explicar, per quin ordre els hauríem d'explicar? Primer podem començar per col·locar la veu o primer expliquem com s'ha de respirar? Home, per on comencem? Per lo bàsic, respirar. Els sembla correcte? Sí. Vostès, que que han estat alumnes del senyor Pérez de Boyer, estan d'acord que el tema aquest de la respiració és fonamental? Sí, sí. Totalment. Ja no només per cantar, sinó per viure, no? I vostès quan... per viure? Però això està clar. Per què? Perquè vius millor. Exacte. És que vius millor. I vostès... Ara li tocarà parlar. Vostès quatre, quan van trucar a la porta del senyor Pérez de Boyer, a la seva acadèmia de cant, vostès té una acadèmia de cant? Un despatx particular. Un despatx particular. Vostès això ja ho sabien, això del respirar? Jo personalment no. Vostè no, vostè ho sabia? Vostè no ho sabia que res. respirava malament? Jo ni m'enterava, sabia? no. Jo ja havia anat a classes amb altra gent, però... Bé, doncs posem la primera vegada. Vostè n'era conscient de que respirava malament? No. I vostè? Tampoc. És a dir, que tots vostès, que ara m'estan aquí defensant el fet aquest, que gairebé no es pot viure si no es respira bé, vostès no en tenien ni idea abans. I ho van aprendre, Doncs senyor Pérez de Boyer, és el seu torn. En què consisteix? Què fem malament quan respirem? Què hauríem de fer? I per què ens pot servir? I per què pot servir, a més de cantar, doncs per viure? Bueno, jo puc fer un resum, perquè és molt llarg. Doncs explico de la manera que ho entenguem. Molt bé, però resumit, Resumit. perquè això sempre... Jo sol necessitar una hora i mitja, però aquí ho faré molt resumit. Perquè llavors faríem un unicat respiratori. És lògic que, a veure, quan dius, bueno, és per viure, sí, el que no... qui no respira es mor. Però, a veure, si respires bé, fas millor l'esport. Si respires bé, puges millor les escales, camines millor, el cor funciona millor, paeixes millor, és dir, vius millor, fas menys esforç. És la persona que pateixi d'asma, doncs, si us heu fixat alguna vegada, el que pateix d'asma es veu, és motiu que respirin així. Amunt, encara es cansen més, perquè tota la força l'estan fent amb els pulmons, estan moguent tota la part dels costelles. Per tant, aquest tipus de respiració que té tothom, aquest múscul que es diu el diafragma, es diu respiració diafragmàtica, és perquè hi ha un múscul que es diu el diafragma. Guita, molt simple o molt ràpid. El tronc, tòrax i abdomen. En aquesta altura, aproximadament, aquest múscul... Si ho pot repetir una altra vegada a l'altura, que ara la càmera l'està agafant perfectament. A sota dels pulmons, en aquesta posició que vostè està aproximadament, sí, marcant, està una mica corbat. hi hauria un múscul que es diu el diafragma. diafragma. I separa... I això ho tenim tots, Tothom. Si algú neix sense diafragma, no neix, Però, és mort. llavors, feia la pregunta, Sí. no per... Vull dir, ja m'imagino que sí, però volia dir, el fem servir tots o no? No. A veure, amb això seré contundent. El diafragma, aquest muscle, separa totalment el tòrax de l'abdomen, però el separa totalment. Que tothom es fa la pregunta, bueno, i com arriben els aliments a l'estómac? Home, per l'esòfag, te'l travessa. Hi ha una canonada que la travessa. Exacte. I, a veure, hi ha una vena que es diu que és molt important, cava, la vena cava, doncs també la travessa. Hi
Llavors una pregunta. Una artèria, l'aorta, també la travessa. Estic entenent, vostès poden fer alguna pregunta també o afegir alguna cosa, perquè suposo que vostès ho han après abans. Sí, bueno, l'anatomia aquesta jo la desconnecto totalment, però el que sí és veritat és que aprens, quan t'ensenyen a respirar amb el diafragma, que jo personalment és de les coses que encara no domino prou. Sí, i que els nadons ho fan. Els nadons ho fan perquè com que no poden pensar en res, o sigui, ja automàticament respiren amb el diafragma. Llavors els animals també. Sí, també. Però la pregunta és, si aquesta respiració al néixer és la que espontàniament es fa, primer cas. Segon cas, és millor per viure, per parlar, per no cansar-se, etc. Si té totes aquests condicionants tan bons, com és que les persones per què les persones deixen de respirar pel diafragma? Té una explicació. Que li ensenyen a un home quan va a la mili, treu pit, amaga la panxa, l'estómac i van així. Esclar, és dir, l'estètic creuen que és amagar la panxa. És a dir, quan has d'anar dret, el diafragma té que treballar tranquil·lament i bé. Ja ens ensenyem malament. Però les dones? Sí, guaita, si ara en aquest cas... Les dones no feien la mili quan passava això que vostè explica. Les dones a l'època del corser, quan veus una pel·lícula que surten les dones amb un corser, no sé si ho dic bé en català... Una cotilla, Cotilla, bé. Doncs veus que es desmallaven, era per falta d'oxigen, al mínim sentiment i necessitat d'oxigen perquè... i quedaven desmallades. És per falta d'oxigen. No podia treballar el diafragma. Si un metge ens escolta, ens ho podria dir. I llavors per acostumar una altra vegada el diafragma a treballar, a respirar una altra vegada, de la mateixa manera que jo penso en agafar aquest got, doncs penso... Mira, puc fer un exercici? A veure, ara ho agafaran un plànol, vinga, ara pot fer-lo. A veure... M'aixecaré d'aquesta manera, em veurà una mica millor. A veure, veus? Em poso les mans aquí. Vagi a poc a poc, molt bé, correcte. Ara, atenció, Vostè està dilatant una part del cor. No estic fent trampa perquè pots posar les mans. No, es veu perfectament, Quan diuen amb la panxa que es respira amb la panxa, no es respira amb la panxa. Es respira amb els pulmons sempre. Al baixar, és que a vegades s'ha explicat molt malament. Al baixar el diafragma, lògicament, el que cedeix és la panxona i els intercostals, la musculatura intercostal, perquè el diafragma baixa i pressiona i dona pas a que el pulmó respiri sense tenir que fer la força en fora, si no la fa avall. Quan hem d'expulsar l'aire, si, per exemple, vostè em faci el favor d'estossegar, no, veurà com utilitza... Jo no puc estossegar perquè llavors em diran que el fumar em senta malament. Però veurà que l'estossegar, quan tothom, doncs el que ens estan escoltant, si estosseguen veuran que el feixi... Pot dirigir l'exercici, si miren aquella càmera, tranquil·lament. Si estosseguem i ens posem les mans a la panxona, veurem que tothom té que fer força a la panxona. Fem força. És el punt de pollo. Quan diguem a punt de pollo, doncs igual que per estossegar, diguem, ens apoyem, per cantar, si hem de fer una nota, jo m'estic apoyant. Suposo que això lligat amb la... A veure, perdó, aquest aire del O, aquest, no li surt... Per què es diu que surt dels pulmons? Vostè li surt de l'estómac. No, surt dels pulmons. El diafragma ha baixat. Al baixar, també baixa el pulmó. És que el pulmó... A veure, el diafragma està enganxat a la pleura epitelial. La pleura està enganxada en el pulmó. Al baixar el diafragma, estira el pulmó. I si no, invito que algun metge ens ho digui. M'agradaria que ens ho digués. Estira el pulmó. Al baixar el pulmó, li don facilitat d'agafar més aire. I l'aire té l'oxigen. I vius, i l'aire que expulses, l'utilitzes per cantar. Jordi Negre. Jo, a veure, suposo més o menys intentant fer-ho més planer per qui no hi entengui tant. Quan li van explicar així? No, va ser més gradual, diguéssim. Clar, això hi ha molt poc temps. Molt bé, això ho entenem. Amb la respiració que es fa pulmonar, la pulmonar que és la que fem tots i tothom ha fet tota la vida, no sé per què hi ha aquest pas de nadons, que jo no sabia que els nadons respiressin així diafragmàticament,
però amb aquesta respiració pulmonar el que fas és oprimir els pulmons, perquè al carregar el pulmó cap amunt topa amb les costelles i mai va tan suelto com va quan respires diafragmàticament, que fas baixar tota aquesta part de dalt i el pulmó queda lliure. I això va molt lligat amb el que és el que deia el punt de recolzament, que és que a l'hora de cantar, si tu respires diafragmàticament, controles molt la quantitat d'aire que expires al cantar, amb la qual te permet fer frases molt més llargues i si, per exemple, has de fer un agut, tenir aire suficient per arribar-hi, perquè a vegades no és que no puguis fer una determinada nota, és que te quedes sense aire per fer aquella determinada nota. Les canyes. Correcte. Estaríem d'acord amb tot això? Sí, sí. Totalment. Sí. En el cas de les dones... Sí, perquè aquí jo estic... Sí, vostè està aquí sola davant del perill, com en Gary Cooper, no? T'imagines un ciclista? Quan van amb la bici així? Van amb la bici? No poden emplenar el pit. També fan Oh, respiració diafragmàtica. i tant, imagina't amb una bicicleta que intenta emplenar el pit, no pots, ni el diafragma. Estaria d'acord amb tot el que s'ha explicat? Home, i tant, que sí, sí. I fins i tot és que te tranquil·litza. És una cosa molt important que això, segurament, encara que a qui no li agradi cantar, bueno, no sé si... Jo penso que la majoria de la població li agrada cantar, però si hi ha algú que no li agrada cantar, la respiració diafragmàtica, si tens molts nervis, per exemple, tu, jo dic de tu, si estàs nerviós no ho crec, perquè segur que ja ho tens controladíssim. Miri, Lídia, si estic nerviós i he de fer respiració diafragmàtica encara m'hi posaré més, perquè no la sé fer. Te tranquil·litzarà molt, Sí? Te deixa? N'aprendrem. Te tindríem que posar aquí una almohada ja. N'aprendrem. Podríem veure un altre bloc d'imatges mentre anem païnt tot el tema aquest, mentre anem païnt la respiració diafragmàtica. Un segon bloc d'imatges en què la Lídia els sorprendrà. Que siguin o veus baixes o dones que siguin contrals. En aquest cas veus que els baixos són difícils de fer. Bueno, escolta, Lídia, per què no fas una cosa? Per què no es cantes una cançó? A veure, tu ets una persona molt jove i jo havia pensat molt els Alberts que ens cantessis. Ara saps que el Bertín ha tret aquest disc de ranxeres. Sí. Es podies cantar una ranxera del Bertín Osborne, que ha fet molta gràcia que fes un disc de ranxeres. Este amor apasionado anda todo alborotado por volver. Voy camino a la locura y aunque todo me tortura, sé querer. Nos dejamos hace tiempo, pero se llegó el momento de perder. Tú tenías mucha razón, le hago caso al corazón y me muero por volver. Y volver, volver, volver a tus brazos otra vez. Llegaré hasta donde estés, yo sé perder, quiero volver, volver, volver. Nos dejamos hace tiempo, pero se llegó el momento de perder. Tú tenías mucha razón, le hago caso al corazón y me muero por volver. Y volver, volver, volver a tus brazos otra vez. Llegaré hasta donde estés,
la cara de satisfacció de la Lídia Ruiz Pérez. 17 anys. Vostès amb 17 anys serien capaços de cantar una ranxera com aquesta, però a mi el que no m'acaba de quadrar és... A veure, vostè, gironina, 17 anys... Bueno, he nascut a Barcelona, però vaja. Ah, ara ja ho explico una mica més. Però- De què li ve això de cantar una ranxera, a vostè? De res. És una cançó de... De res, és que... L'especial dificultat, una ranxera? Per exemple, és un tipus de cançó que va bé per practicar... Les cançons aquestes Sí. estan molt ben col·locades, les veus. Sí, fa que milloris la veu, aquestes cançons. De cara que no és el que t'agradi més, aquest estil, fa que... Sí, són I unes queda cançons molt que... clar, si no ho fas bé, queda clar que no es descobreix. Li puc assegurar que sí que ho ha fet bé i a més és important recordar que aquest enregistrament que vostès han vist ha estat fet sense cap tipus de preparació prèvia, ha estat fet en viu, en directe, ha estat fet en un lloc sonoritzat doncs, de la manera que hi ha, vull dir, no és pas l'auditori, i està fet amb una càmera portàtil i amb un micròfon gairebé domèstic, un nivell superior, però un micròfon gairebé domèstic. És a dir, que posat tot això, deixat clar tot això, realment impressionant la capacitat i la qualitat en què... Vaja, és la meva opinió. Penso que estan tots d'acord. Té molt de mèrit. Lídia, després la convidaré a fer un bis, que es diu bis? Es diu bis quan es demana, doncs la convidaré a fer un bis. Havíem quedat amb això de la veu, de la respiració diafragmàtica, i, per exemple, per parlar, també ens... Per exemple, vostè quan està en un cas... Vostè és un advocat d'aquests de veritat, dels que estan al judici i tot, o d'aquests que estan en un bufet i... De veritat ho són tots, No, ja m'entenc. Es pot exercir de moltes maneres la professió. Com el de les pel·lícules, vull dir, com el de les pel·lícules, Bueno, clar, depèn. De les pel·lícules americanes, el sistema és molt diferent al sistema americà. Ja ho sabem. Però vull dir, vostè exerceix i vostè en treu profit de la seva respiració diafragmàtica, a qui vulgui arribar. La veritat és que la respiració, jo ja he dit abans que és de les meves mancances, o sigui, encara no la domino. No hi he dedicat tant de temps com a altres aspectes de la veu. Potser és perquè m'avorreix més i suposo que no tinc la suficient voluntat com per estar a casa meva i pensar has de respirar diafragmàticament, perquè, o sigui, a la llarga, com tot, si ho practiques molt, s'acaba convertint en alguna que fas sense pensar-hi, però inicialment ho has de practicar com practiques la veu, com practicaries la guitarra, les escales o els acords si vols aprendre a tocar guitarra. Perquè a part de la respiració, per tenir una veu així com la que té en Jordi Negre, una veu convincent, que estic segur que quan vostè defensa amb aquesta veu, doncs... Quan en Jordi deia... Els jutges deuen quedar sempre convençuts per la veu. Quan en Jordi deia... Ja m'agradaria que quedessin sempre convençuts. No passa, la veritat és que no passa. És que jo, quan t'has dit que et vas dir que no eres prou, que no en sabies prou, jo te volia contradir. Jo crec que en saps bastant. Sí, però en saps bastant. Potser no el que tu voldries, però en saps. Perquè primer és que ho utilitzes i es veu amb la teva veu, ho sentim tots, enrones bé, el que jo t'he sentit cantar, cantes bé, jo crec que el que pots saber-ne més, tots podem saber-ne més, però en saps, Jordi? En tot cas, jo una cosa que volia comentar és que abans ha hagut un moment que has dit quina cara de satisfacció posava la Lídia. Sí. Quan cantava, suposo et referies, no? La cara que posava, o després aquí... No, jo em referia després, però també és veritat que quan cantaven no se li notava que patís. Bueno, fa com un... No sé si t'has fixat que feia com unes mueques, que semblen com mueques, o sigui, tancar molt els ulls, pujar inclús la part d'aquí de sobre el llavi. Això, bueno, com ho pot explicar en Josep, que en sap més que jo, és per buscar l'harmonia, els harmònics. O sigui, és una manera de crear unes caixes de ressonància. Sí, ve això. O sigui, que la teva boca, diguéssim, el que és la capacitat, diguéssim, de la teva boca, es col·loqui d'una manera que provoqui un ressò molt millor. I faci el que dius tu sempre de la veu de vellut, o sigui, una veu no tan seca, sinó més de vellut, no sé exactament, més mate, no tan trencada, diguéssim. Escoltant-los parlar a vostès, abans, he apuntat 3
conceptes. Un era aquest, de la veu de vellut, que m'agradaria que, com que formen part del seu lèxic habitual, que ens l'expliqui. Veu de vellut seria exactament una definició? A veure, un so. Pues, imagina't un estel que corre. Pues deixa L'estela. les esteles. Doncs la veu, si ens la imaginem com un estel, doncs hi ha uns aguts, hi ha uns greus. A veure, li passo, permetem, a mi m'encanta que s'enronin, perquè jo els estic donant la païssa cada dia, m'agradaria que en aquest cas, que sigui l'Albert, és que ho sap. Vinga, va, Albert. Sí. Albert, veu de vellut. Sí, vinga. Sí, bueno, jo ho faré resumit, també. No, que per dir, jo un altre exemple, que fan per dir-te una cosa, agafes un disco a casa, i si tens una mini cadena, doncs li buscaràs l'equalització que per tu sonarà perfecte, doncs amb la veu seria igual. Que fa el brillo perfecte, que fa aquell so que és harmoniós, no? Que té aquella ressonància però no passar-se, perquè allò llavors seria un crit. Buscar que brilli però que sense esforç. Que tu puguis parlar i te ressoni sense que tu, si tu estiguis posant la boca d'una manera, que tu ja parlis i ressoni, si tinguessis un altaveu aquí i tu no t'estiguis esforçant gens. Un volum que tu no estàs cridant i estàs bé, estàs còmode, estàs perfecte. Podríem fer-ho d'una manera gràfica, un so. Un so de vellut. A veure, de vellut, un so de vellut. A veure, tens en compte sempre el que és, en aquest cas, el so, no? Bé, ja hem dit que les condicions tècniques són les que són. A veure, però tenim les humanes que les superen. Uita, si fas un so aquí, sí, faríem... Està sonant... És aquella persona que fa una classe. Escolteu els d'allà darrere, escolteu, escolteu! Escolteu els d'allà darrere! Tu, hola! Col·loquem la veu. Escolta allà el d'allà darrere! Això és un crit. Hola! Doncs un sos, si fem... És col·locar. Això és col·locar la veu i l'has de treure, és dir... Em recordo jo que el famós mestre Alfredo Kraus i el seu germà Francisco Kraus sempre parlaven de la màscara, perquè és aquesta part, que és on ens fa d'altaveu. Per tant, per això es diu col·locar la veu, l'hem de col·locar amunt i té que sortir per aquí, no per aquí, perquè si fas per aquí seria no, amunt, i surt per aquí. Veu de vellut. És molt resumit, és molt resumit tot això. Estripar la veu, què seria? Estripar. Sí, doncs cridar tant, o sigui, arribar al crit que se te trenqui. Sí, que te surti un gall o se te trenqui. Això els hi passa als cantants, també? Home, sí, hi ha un moment que descontroles i... N'hi ha algun que, ara que no ens sent ningú, hi ha algun que estripi molt? No de vostès, no, de cantant conegut. Sí, a veure, jo crec... Bueno, sí, no ho pensava, no anava a dir, no diré el nom. Com ho volia dir sense dir el nom. Sí, a veure, en Sergio Dalma, fixa't una cosa. Uns anys enrere, quan va començar, és una veu molt maca, però va començar a imitar els italians. Va estripar la veu. Si us en recordeu, tenia un guitarra que el tenia a l'esquerra i li va començar a fer els aguts. Després la guitarra, no sé si va desaparèixer, però després ja va aparèixer una negra que li feia els aguts. Dic negra amb tots els aspectes, vull dir, una senyora negra, color negre, i li fa els aguts, perquè ell ha anat a menys en quant a la veu. És una veu que sona agradable, però se l'ha anat carregant, Se li ha fet malbé. Se l'ha fet malbé. Veu pastosa, què seria? Michael Bolton, Neil Diamond, Frank Sinatra, Bing Crosby. I gràficament? Com? Sí, molta ressonància. Ressonància, sí. Molt de gruix. Bé, sé el que dèiem de la veu de vellut, quan dius veu pastosa. Sí, veu pastosa i veu de vellut s'assembla. És que, a veure, és una manera d'intentar-ho explicar, o sigui, és una que fins que no ho sents i ho pots comparar, clar, ara no pots dir a una persona, ara fes-me una veu pastosa i ara no me la facis pastosa. Hi ha com el dir, la veu, el brillo a la veu, vol dir posar una mica d'aguts. És a dir, tu d'alguna manera intentes equalitzar la teva veu, que és com deia l'Albert, intentes equalitzar la teva veu. És a dir, que hi poses, anem a dir, greus i aguts. I després hi ha sons que necessitem posar aguts i diguem, a veure, més brillo, aquesta veu, més brillo. Molt bé, imagino que tots els temes aquests que estem explicant, parlant avui, que estan, bàsicament, els convidats estan explicant, els són a vostès de molt d'interès. Ho noto perquè
Avui no ha telefonat ningú de moment, i això és senyal que tots vostès estan parant molta atenció i intentant reflexionar sobre si tot això que expliquen els nostres convidats a vostès els passa, analitzant-se la veu. Segur que ara, quan anem a la publicitat, alguns de vostès faran proves a casa seva, si estan sols o si estan amb algú més, amb una mica més de vergonya potser, però faran alguna prova. La veu no és només la respiració, ni el vellut, ni l'estripat, ni tot això. Per cantar i per parlar també cal el ritme. Ara els nostres convidats, sobretot el senyor Pérez, avui està rient molt, ara el que li diré no li farà riure tant. A més de tot el que hem explicat, hi ha el ritme. El ritme, per exemple, ara deixem la segona part amb un petit exercici de palmes. Vostès han vist els andalusos, que fan palmes, però també els gironins són capaços de fer palmes. Per exemple, és un problema fàcil de resoldre, un problema de ritme, oi que és de ritme? Sí, m'ha donat calor, clar. El senyor Pérez, avui, un duet format aquí, expressament en el Parlem-ne, avui, el duet Albert Gallardo. Josep Pérez Abuller faran una demostració de com es pot portar el ritme. 10 segons, sisplau. Va. Poden posar-se d'acord? Sí. No sé què falla. Bueno, fèiem sopant, improvisació. Doncs vinga. Molt bé. Gairebé passa un minut a 3:15. Tornem d'aquí un moment amb la tercera i última part del Parlem. Falta un parell de minuts per mitjanit. Comencem la tercera i última part del Parlem-ne d'avui dijous. Estem parlant sobre joves músics de Girona. Estic segur que molts de vostès, durant el descans, entre la segona i la tercera part, han picat de mans. Aquí és difícil fer el que han fet el senyor Josep Pérez i el senyor Albert Gallardo. Doncs ells encara en saben més i podrien fer-ho més complicat. De tota manera no els provocaré perquè ho facin. Estem avui amb els nostres 5 convidats, que són en Jordi Negre, la Lídia Ruiz, l'Albert Portal, en Josep Pérez Abuller i l'Albert Gallardo, tots ells relacionats amb el món del cant i la música. Tenim, ara que és gairebé mitjanit, tenim la primera trucada i última, perquè si n'hi ha una altra serà demà, d'avui. Bona nit. Hola, bona nit. Bona nit, em pot dir el nom? Sí, em dic Jordi. I d'on truca? Des d'aquí, des de Girona. D'aquí de Girona. Sí, senyor. Digui, Jordi. Doncs miri, jo el que volia preguntar simplement és com és possible que una mateixa persona, en concret la cantant Cher, doncs que pugui cantar tant allò balades supersuaus dels anys 70 i 80, com ara fa un any que en surt amb una música supermoderna, super techno o com se digui, que és la Believe, i bueno, com és possible que una dona canviï tant, tenint en compte que parlem d'una persona que està ja a les 52-53 anys. Doncs és més que res això. Molt bé, doncs intentarem, Jordi, respondre a aquesta pregunta que ens ha formulat. Bona nit. Bona nit. Bona nit, gràcies. En Jordi de Girona ens pregunta com és possible que una mateixa persona faci dos tipus de música o de cant tan diferent, i això també ho podríem ampliar amb la pregunta que quan vostès van aprendre a cantar, després cadascú de vostès canta. Per exemple, la Lídia ens ha cantat una ranxera, però també canta el tema de Titanic. Em referia al tema que havia fet al principi, vol dir, o sigui, com jo tan jove puc cantar altres estils, vol dir? No, s'està parlant de la Cher, ha dit, no? Sí, la Cher. Sí. Ah, la Cher, és que no ho he sentit molt bé. Algú li podria contestar? Jo crec que no té res, o sigui, si tu saps cantar, després és qüestió de que t'adaptis a un ritme, t'adaptis a un altre, un estil de música a un altre. Dependrà de la teva perícia i de lo còmode que te trobes en cada estil. Suposo que és l'agrada. A veure, jo posaria un exemple així una mica simpàtic. A veure, el que sap conduir pot portar, s'ho té que estudiar, però pot portar qualsevol cotxe. No hi ha cap marca. Si quan vas a aprendre a conduir, no dius vull aprendre a conduir un cotxe tal.
Vull aprendre a conduir. Vull aprendre a conduir. Llavors, quan vols aprendre a cantar, seria igual. Si ets molt bo i vols fer ratllis, o els pots fer, doncs mira, pots fer ratllis, i si ja n'has de portar un cotxe petit i amb molt de cuidado, doncs un cotxe petit amb molt de cuidado. Això ho homologuem a la veu, seria, és dir, bueno, doncs si una persona té qualitats de veu per fer lírica i estudis acadèmics, per estudiar-se una òpera, doncs aquesta persona es pot dedicar a la lírica comptant amb l'acadèmic i les tècniques, la veu, memoritzar aquella òpera i es pot dedicar, en aquest cas, a l'òpera. Si aquesta persona diu no vol dedicar-se a l'òpera i vol cantar rumbes o vol cantar blues, si té les qualitats i els coneixements, doncs pot fer-ho, perquè seria l'homologació del conduir. Porta el cotxe que puguis. Molt bé, Jordi, penso que t'ha quedat resposta a la pregunta. L'important és aprendre a cantar i després es pot cantar... Però també he preguntat una altra cosa, amb l'edat que té la Cher. Sí, l'edat influeix? A veure... Hi ha una edat per perdre... Si portes cantant des de, com fa aquesta dona que portava cantant des dels 15 o des dels 18 anys, als 52 encara en sap més, vull dir No, però que... també pensem en la un maquinària, i la maquinària d'ara també, clar. En cantants més grans, en cantants molt més grans. En recordeu, abans s'anomenava... Si la veu es perd. Home, a veure, Una mica sí. com tot, si baixa, a veure, pots baixar amb aguts, lògicament amb aguts es baixa, però pots guanyar en qualitat. Si us recordeu, Frank Sinatra era molt gran i cantava. Si penseu en Plácido Domingo, a veure, les grans figures, dintre de que hi ha 6.000 milions de persones al món, i només se'n parla d'un Pavarotti, d'un Plácido Domingo, d'un Aragall, d'una Airno Arteta, d'una Cavaller... Sabeu les edats que tenen aquestes persones i com canten? A quina edat es comença? Per educar una veu? A quina edat és la bona per començar? Perquè la veu canvia, de nens a adolescents. A l'edat es comença quan tu te'n dones compte... Normalment... No tornem amb els nadons, que ja m'ha dit que la respiració la feia. No pensant en ningú. La gent comença quan es dona compte que hi ha una mancança. Sobretot, aquella persona que diu jo vull cantar aquest gènere i no pot, no hi arriba, li falta to, li falta volum, bueno, doncs busca algú. Jo també vaig fer-ho, jo vaig buscar ajuda. N'has d'aprendre. De fet, en Josep té alumnes que tenen 50 i fins i tot més anys. Sí. Avui no són aquí perquè això va més de gent jove, però jo vaig en conèixer un parell de gent bastant gran que que han començat, si no recordo malament, tots dos fa un any potser, no? Més o menys, o hasta menys. No és mai tard, no?, per aprendre a cantar. És a dir, que qualsevol persona, encara que mai hagi après a cantar, però li faci... Mai és tard per començar. És tenir ganes de dir vull aprendre. Li permetré, senyor Pérez Aguller, que digui, per exemple, un telèfon o vostè, si algú es vol posar en contacte amb vostè, li sembla correcte? Sí. Digui, va. Totes aquelles... Ara no, perquè és molt tard, Però demà al matí, a quina hora obre? A quina hora obre? Tot el dia. Tot el dia. Ara ens dirà el telèfon. Mentrestant tenim una trucada més. Bona nit. Bona nit. Em pot dir el nom? Senyor Amador. Amador, i d'on truca? De Girona, senyor Pasqual. Amador. Digui. Vol fer alguna pregunta o Sí, escolta, jo te diré una cosa. Digui. Aquest professor i aquests nois cantants, jo havia cantat a l'Escolania, i llavors vaig cantar a gregorià i tot això. Resulta que ja dins 50 i pico d'anys. Podia ser a pel tabaco o el que sigui, jo havia cantat de Beguín, ranxeres, i havia cantat moltes cançons. Ara resulta que quan vaig a missa, quan canten els sants, o la missa d'àngels o el que sigui, ja arriba una part. Pot ser pel tabac, a la veu o per l'edat, això. Jo li pregunto, ho és per què? Perquè ells potser ja tenen micròfons, abans es cantava tot en veu alta. Es cantava no pel molt obert, amb vocalització. Ara ells tenen micròfons, tenen tot. Jo només dic, potser és per l'edat, perquè també fumo molt, i ara quan vaig alguna vegada a missa, no és pas per dir-ho, quan ja són els cantos o el que sigui, ja no arribo al lloc. Ara m'agrada molt de veure aquest programa del senyor Pasqual i de tots els que intervenen. No d'aquests, tots els programes que fa vostè. Moltes gràcies, A vostè, senyor Amador. Bona nit. Ara, a banda de les felicitacions pel programa, també li contestarem. El senyor Amador explica que ell havia cantat gregorià. Veu, gregorià sí que
S'atrevirien una miqueta? No, No. Bé, un altre dia ho farem, Havia cantat fins i tot gregorià i que ara, ell diu potser pel fumar o per l'edat, que hi ha alguna... no hi arriba tant, o potser perquè ara es canta d'una manera més sofisticada des del punt de vista de tecnologia. No s'ha de cuidar. Què li pot passar al senyor Madó? A veure, diguem-li una cosa a aquesta hora que el deixi una mica tranquil·litzat. Jo li diria, perquè es tranquil·litzi, que si va cantar gregorià i cantava amb una iglesia, a l'Iglésia es continua cantant sense micros, sense equips de veus. És a dir, diria que, a veure, el fumar fa mal sempre, però no és el que fa mal al cantant. El tabac fa mal, home, fa mal sempre, jo no fumo, i aconsello no fumar, però fa més mal al pulmó, als pulmons, fa mal. Aquest senyor és possible que no sàpiga la tècnica, perquè pots tenir molt bona veu, però si no tens la tècnica, perds. En canvi, si tens tècnica, guanyes. És a dir, generalment els cantants lírics, he posat abans l'exemple dels lírics, perquè fixeu-se que triomfen a partir dels 40. Molt pocs cantants lírics, que són les grans veus, triomfen als 18-20 anys. 40, 50, 60, 70. Però amb tècnica. Si aquest senyor ha dit que tenia 51, em sembla, jo crec que... Si es cuida una mica, l'Amador encara podrà tornar. I tant. La pràctica també hi fa. Si abans cantava molt sovint i ara ja... També, és clar. També hi fa. Tenim encara una trucada més. Bona nit. Hola, bona nit. Em pot dir el nom? Em dic Eulàlia. Eulàlia, d'on truca? Truco d'aquí Tordera, d'una urbanització. De Girona? No, de Tordera, de la província de Barcelona. Ah, de Tordera? Molt bé. Digui, Eulàlia. No, que m'agrada molt el seu programa, el vull felicitar perquè avui m'ho estic passant molt bé. Crec que és un programa molt cultural i aquestes persones que tens aquí en el teu programa totes són fantàstiques i us vull felicitar a tots i a Televisió Girona i que sempre us escoltem perquè ens agrada molt la Televisió Girona. Molt bé, Eulàlia. Em queden poques coses a dir. Gràcies i des de Tordera que... Bé, doncs endavant. Adéu, bona nit. Endavant i bona nit. Adéu. Molt bé, veiem que hi ha persones que agraeixen una mena de televisió que defuig l'espectacle. Aquí no tenim platós amb seients, amb grades i gent que aplaudeixi o s'aixequi a les ordres d'algú que fa una indicació. Aquí simplement tenim a vostès, bàsicament a vostès que sempre estan, i als quals us donem les gràcies, que sempre estan atents, i també tenim els nostres convidats, i tenim els equips tècnics i el personal humà que fa possible fer televisió. I prou, no tenim res més. Impostar la veu, en castellà diuen? Impostar? En català és col·locar la veu, També és impostar. Col·locar la veu. Impostar també és correcte, sí, és correcte. Bé, però nosaltres direm col·locar. Sí, col·locar la veu. Què és col·locar la veu? Hem d'anar acabant. Col·locar és posar, anem a dir-ho així, clar, no es pot ensenyar. És dir, un piano, 18 veus, el do, el re, aquí no podem ensenyar-ho, però es col·loca sobre el paladar i impostar és el fruit, la impostació és el fruit, és el so que ha sortit a fora. Col·locar, col·loques, surt a fora i tu impostes la veu. És dir, és correcte, és correcte. I surt una veu més pastosa. Molt bé. Tots vostès col·loquen o imposten. A veure, també hi ha el punt de pollo. Josep Maria, hi ha el punt de pollo. El punt de pollo és quan baixes el diafragma, molt resumit, baixes el diafragma i t'apoyes amb els abdominals i els intercostals. És el punt de pollo que necessites per controlar la veu. Després has col·locat la veu, té que sortir i acabes impostant la veu. Lògicament, el mecanisme, els harmònics que es posen aquí, això són els ressonadors, que abans en Jordi ho ha comentat. Tenim una trucada més i serà l'última de l'edició d'aquesta setmana del Parlem. Bona nit. Bona nit. Hola, bona nit. Em pot dir el nom? Ramon. Ramon, i d'on truca? De la Bisbal. De la Bisbal. Digui, Ramon. No, jo només telefonava perquè està mirant el programa aquest,
que m'ha agradat molt, i com que sóc un gran aficionat al bel canto, diríem, només voldria que m'expliquessin, perquè ara aquí he quedat una mica confós. Jo sempre havia entès que la veu de vellut, que han parlat aquí, jo havia entès que veu de vellut, cada cantant té el seu color de veu, i hi ha el que té el color de veu envellutada, que és el que a mi m'agrada precisament. Però que la veu de vellut jo no crec que es pugui, no sé, jo tenia entès que no es pugui inventar, vull dir, ni perfeccionar-la si no la tens. Per exemple, jo ara posaré un cas. A mi, una de les persones que sempre havia mirat com a cantant, que m'agradava molt per la seva gran tècnica, perquè era una cosa fora de sèrie, era el malaurat l'Alfredo Kraus. En canvi, la veu de l'Alfredo Kraus a mi no m'agradava. En canvi, per exemple, hi ha un altre cantant que sense tenir la tècnica d'en Kraus, considero que és un dels únics, o de les millors veus, o dels millors colors de veus envellutades que tenim avui actualment a Espanya, que és el Jaume Aragall. Vull dir que l'Aragall, el color de veu no li canviaran, i tampoc li puguin canviar l'Alfredo Kraus. I esclar, aquí he quedat una mica confós, perquè si això del color de la veu es pot aprendre o es pot canviar, jo m'agradaria que m'ho expliquessin. Ramon, ara intentarem acabar-ho d'explicar ben explicat. Bona nit. Bona nit. Bona nit, la Bisbal. Algú de vostès, el tema del vellut, el Ramon té raó amb el que està dient? Jo crec que potser no ens hem explicat prou bé. Quan es diu veu de vellut no és una veu de vellut. No és que existeixi allò la veu de vellut o la que hem d'arribar tots i fer aquella veu. Quan parlem de la veu de vellut és que tu, dintre les teves possibilitats, i amb la teva tessitura i amb la teva veu, que és diferent a totes les altres, intentar que sigui tan harmònica com sigui possible. I trobar, parlem de la veu de vellut, però és que jo crec que no és ni un terme musical, la veu de vellut, és una manera d'intentar fer-se entendre. Sí, és un exemple. Bueno, a mi m'agradaria aquest senyor donar-li una mica d'explicació. Pensi que, lògicament, aquí hem fet una tertúlia, no hem pogut fer una conferència i unes explicacions perfectes. A veure, és cert que hi ha diferents tipus. En quant a la lírica, hi ha els Spinto, hi ha els tenors lleugers, hi ha els tenors lírics, hi ha el tenor dramàtic, És clar que és cert que hi ha uns tipus de colors de veu, és veritat. Però, lògicament, a veure, el tenor, en aquest cas, en la lírica, i els tenors, que són les grans veus, tothom voldria ser dramàtic, perquè el tenor dramàtic és el que és considerat el millor, la millor veu. Per exemple, el famós conegut, Caruso, es diu que ha sigut la millor veu que hi ha hagut. També ara, en aquest cas, aquest senyor té raó, aquest senyor que ha trucat té molta raó. En Ramon de la Bisbal. Parlant que ha parlat d'Aragall, és cert, potser és la millor veu que hi ha, però no es passa el millor tècnic. Però sí que jo també estic d'acord que és la millor veu. Podríem dir, definir aquest senyor, per mi li faré una definició d'uns quants cantants coneguts. Jaume Aragall, el que s'hi sembla més al tenor dramàtic. El Plácido Domingo, no el podem oblidar. És la veu poderosa, el poder, gruixuda. Una veu que és un gran tenor i té la veu amb el color, si em permet, dels barítons. En canvi és tenor, i en sobra de veu. Però el color de la veu és més d'un baríton. El Kraus, que n'ha parlat, era un gran tècnic i era un tenor líric lleuger. És a dir, un home que pujava molt amunt. Jo, si em permet, Josep, és que crec que el que preguntava aquest senyor, respondre-li més, és dir, la veu de vellut ell l'associa amb un tipus de veu concreta. Sí, suposo, aquí anava a dir, jo suposo, bueno, però he aclarit això, he volgut aclarir aquests cantants com a imatge del que aquest senyor estava referint, perquè tira més per lo líric. Ara, miri, permeti'm, hi ha un cantant que es diu Michael Bolton, és un cantant modern, aquest senyor no és líric. Aquest senyor nosaltres en diguem, vosaltres el coneixeu, en diguem que té la veu i sembla el vellut. Aquests nois són joves, no volen fer lírica, volen fer uns rocks, altres melodies. Hem dit vellut, volem dir, a veure, buscar aquell so més maco dintre de la teva pròpia veu. Dintre de la seva pròpia veu. Aquesta seria la definició, Ramon, penso que de tot el que s'ha dit, la veu de vellut seria el millor
la millor sortida de veu que pot donar de si Acostar-te'n. Agafant tots els paràmetres que vulguis i que, evidentment, pel receptor doncs, soni amb naturalitat. Imagino que amb això potser una mica d'una manera autodidacta aquesta definició. Bé, passa d'un quart d'una. Saben que l'hora d'acabar és mitjanit? Tenia un tercer bloc d'imatges, no el passarem, perquè són 6 minuts més, que no ens dona temps, perquè jo comprenc que a vostès doncs, també els agrada fins a un cert punt doncs, anar a dormir tard, i els nostres convidats igual. Ens han quedat moltíssimes coses per parlar, coses que teníem aquí anotades, temes per sortir. Volíem parlar només un sol. Girona, la ciutat de Girona i l'entorn està preparat, és una ciutat receptiva. Senyor Jordi Negre, vostè que és advocat tindrà la paraula justa en el moment just. És una ciutat receptiva, la música en viu, a gent com vostès que ara demà, per exemple, puguin anar a un local. Vols la paraula justa? La paraula justa. No. No. No està preparada, o sigui... Jo crec que va una mica amb la cultura d'aquí. La gent aquí no té la cultura d'anar a escoltar música en directe. I com que la gent no té la cultura, i a part no es té com abans deia Albert, no es té com una activitat cultural moltes vegades, doncs no es promociona, no hi ha locals, els locals que comencen se'ls hi posen pegues per tema de sorolls, de veïns, que jo també ho entenc, vull dir, també entenc que per un veí no té per què aguantar sorolls. Aleshores, la gent que comencen aquí es pot dir que ha de marxar per poder fer alguna cosa. Molt bé, doncs ja ho hem sentit. Hem d'acabar. No acabarem sense que jo convidi en els nostres convidats a que ens facin la colombiana. Això serà l'última cosa que sentirem i amb ella acomiadarem el programa. Colombiana, sé que tots vostès la controlen, la col·loquen, i jo els demanaré que sota la direcció del mestre Josep Pérez de Boyer doncs fem una colombiana. Jo us dono les gràcies per haver estat avui aquí. No es perdin, si mai estan a la White i veuen que el grup Acústica fa concert, no se'l perdin. Gràcies a Albert Portal per haver estat avui aquí. Lídia, que hi hagi sort amb la lluvia d'estrelles. Això quin canal de televisió fan? Antena 3. Antena 3. Es pot dir, no? Sí, ja ho he dit, ja ho he dit. Doncs, sí. Si això del cantar i Estic en espera de la Però vostè ja sap que això del cantar i la pluja és una cosa que es presta... Hi ha comentaris diversos. Hi ha gent que pensa que si plou és perquè cantes malament i hi ha gent que pensa que si plou és perquè plouran estrelles i tindràs èxit. Molt bé, que tingui sort si mai des d'Antena 3 la criden per participar. Gràcies. També gràcies per estar avui aquí en Jordi Negre, el nostre advocat, avui ha estat el nostre advocat. Si mai necessitem un cop de mà... Si mai tens un problema... Després em deixa la targeta i un disc compacte, si vol. Moltes gràcies per haver estat aquí. També gràcies a l'Albert Gallardo. Vostè fa música dura, oi? Quina música fa? No, dura no. No? No, poder la música sí, la veu no. La veu no? La música és una mica dura, però la veu no. Sí. Deixarem per un altre dia, de tota manera, també que li vagi molt bé el disc compacte que estan gravant en aquest moment, la Xiva Xana. Està gravat. Està gravat. I es pot trobar, per exemple, comercialment? No, de moment hem de buscar alguna distribuïdora i moure'ns. Albert Gallardo, gràcies. I Josep Pérez de Boyer, també gràcies. I ens hem deixat el telèfon, Si algú demà al matí vol començar a aprofitar la veu que té, què ha de fer? Per exemple, on pot trucar? Hi ha un telèfon, per exemple? Sí. Digui-lo. 972. 972, fins aquí ens l'imaginàvem. 972. Segur. 20. 64. 64. 04. 20 64 04. Amb el 972 davant. Que acabi de passar una bona nit. Si truca des de fora de Girona. No, de qualsevol lloc. Bueno, sí, vull dir... Que passin d'acabar una bona nit i una bona setmana. Els deixo amb els nostres convidats d'avui. Si vostès la saben, cantin-la des de casa seva, i si no la saben, escoltin-la bé, i a partir de demà també la poden cantar si se l'enregistren, per exemple, el vídeo, i se l'escolten. La Colombiana, una cançó preciosa, interpretada en Unplugged pels nostres convidats d'avui. Ens veurem la setmana vinent. Senyor Aguller. No faig. Yo vi en un jardín florido llorará una colombiana. Yo vi en un jardín florido llorará una colombiana.
había querido, de la noche a la mañana, del jardín había escogido a su rosa más lozana. Son los rizos de tu pelo, el altar de mis amores. Son los rizos de tu pelo, el altar de mis amores. Pues tú eres para mí tan hechicera, que de tantos sinsabores el amor que fue sincero se ha convertido en dolores. Anoche soñé contigo y creí volverme loco. Anoche soñé contigo y creí volverme loco. Y soñé, y soñé.